una col·lecció important quant a quantitat de peces, però també perquè hi ha peces molt especials, en el sentit que són molt singulars, i també per qui era la mestressa, qui va ser la col·leccionista, perquè Lola Anglada també és un personatge que és molt estimat. La meva tasca aquí és fer-me càrrec de la restauració, sobretot dels teixits, però clar, a més les nines no només són la indumentària de les pròpies nines, que són bàsicament tèxtils. Llavors tenim teixits que estan molt bruts, per tant s'han de netejar, estan molt arrugats, s'han de fer humidificacions. Ens trobem que hi ha una casuística molt variada. El més important és netejar-les, i això entraria dins de les tasques de conservació preventiva. I això és el que faig, és a dir, primer quan ens arriben cal treure tota la pols. La pols és nefasta per qualsevol tipus de peça. Per exemple, el que faig és, clar, hi ha diversos components, no? En aquesta nina, per exemple, té el bust que és un bust de bescuit, i llavors veiem que el cos és de luda, que és un tipus de pell molt fina, i llavors veiem que els cabells són de mohair. Llavors veiem que hi ha diferents tipus de materials i tots s'han de netejar de diferent manera.